Avui entra en vigor la reforma del Codi Penal, que és fruit del procés de negociació. Nosaltres, del que som responsables des del text del Codi Penal, ara, evidentment, hem de veure quina és la interpretació, que, evidentment, eh, guiada per la norma, com no pot ser d'una altra manera, han de fer els jutges, i per tant estem també a l'expectativa de com això es pugui implementar. Però és un fruit d'aquesta negociació i d'aquesta voluntat d'anar avançant en la resolució del conflicte.